La volta al món a peu, dia 40. Us en recordeu d'ahir que vaig fer un cuscús amb cebs i vaig dir, oh, que bo, que bo? La feina que vaig tenir per netejar la olla després és el que, de veritat, del fogonet és el que més em molesta. Val? Doncs anem a veure si l'he rentat bé i el cafè del matí té sabor a cafè o té sabor a ceps. A veure, amb la tassa aquesta... Bé. No. Bé. Té sabor a cafè. A veure, el retrogust. Algú es nota, Algú ha quedat. Les 8 del matí, aquests dies, costa despertar-se pel fred que fa. Però crec que avui ha baixat una mica, O sigui, ha pujat una mica la temperatura, una mica millor. Senyors i senyors, etapa reina. Let's go. Bé, encara acabant de recollir, trobo que no faig tan mala cara avui. Mira, m'agrada fer així, llavors tot el que són herbes i coses de la tenda ho trec. Bueno, ho faria millor, no, amb una mà és difícil. I aquí tinc la motxilla, que està bé tenir-la recolzada a un arbre per anar recollint. Molts em pregunteu, Enric, no tens por d'acampar a llocs així mig il·legals, mig prohibits, que no et vinguin i et diguin alguna cosa, t'enxampin... Doncs no tinc por perquè tinc Seguros Escrivà. Seguros Escrivà és una corredoria d'assegurances catalana especialitzada en viatges de trekking i t'asseguren, doncs, els accidents, malalties, qualsevol cosa que et pugui passar, inclòs problemes legals. Sí. Llavors, doncs, si ara em fiqués una multa, doncs podria tenir aquest suport, no?, de l'assegurança per, jo què sé, per apel·lar, o per anar a judici, si calgués, el que sigui, no? I si ara em vingués un poli i em digués «Ma, què cosa, no puoi stare aquí, vuoi ficar-te una multa?» Jo li diria «Avocato, el que tengo aquí colgato». Nou 30, després d'una hora de passejada pel passeig marítim, he arribat a Arenzano, on faré un cappuccino. Veig que passen bastants camions, suposo que venen del port de Gènova, i veig bastants vaixells d'aquests grans de transport de mercaderies. És un port important, el de Gènova. Fent l'últim tram de passeig marítim abans d'enfilar la pujada als Alps, cappuccino i cornetto fistaccio molt bons i molt bé de preu, 3,10. Avui menys vent, menys fred, però també menys sol. Vaig al bar, bàsicament, cada dia per carregar la bateria, perquè realment el cafè i l'esmorzar el podria fer a la tenda, de fet, ja el faig. I ara ha estat una bona estona, ha estat uns 3 quarts d'hora i m'ha carregat relativament poc la bateria, només un 30%. Avui m'interessa tenir una mica més per gravar bastant de vídeo, que en 4K consumeix bastant, llavors potser he de tornar a parar un altre, abans d'enfilar la pujada. Tothom que em pregunta li estava dient no, a Gènova no entro. Doncs sí, es veu que això es considera ja terme municipal de Gènova. Home, el centre de Gènova encara queda lluny, Sí que és gran, el municipi. Val, doncs a veure si puc carregar una mica el mòbil abans de començar la pujada, que per cert, és per aquí. Fa una mica de por, no? Tant el pont aquest com... No veieu que hi ha com una mica de boira? I els arbres aquests d'allà, fa una mica de por tot plegat. Senyores i senyors patidors i patidores, m'he comprat una jaqueta. Sí, m'he comprat una jaqueta... No és de plomes, és sintètica, però bueno, al final m'ha agradat perquè és gruixuda, abriga molt. Suposo que pesa bastant, això de lleuger no té res, i tal. Per què t'has comprat, Enric? Sí, per això tens el sac, no?, aquest que et fa d'abric? Sí. Però no és tant per caminar, sinó l'he comprat per dormir amb ell i complementar el sac.
He vist les temperatures que hi ha un cop creuat els Alps i no són una broma, no són cap broma. Bueno, m'ho heu dit molts, t'has de comprar una jaqueta, Doncs mira, al final, mirant aquests dies que he dormit a 2 graus, 3, he dit, ui, vaig justet, millor complemento una mica i, bueno, crec que amb això estaré bé. A la que passi l'hivern aquest tan cru, doncs la regalaré a algú i ja està. Gairebé la 1, estava una mica procrastinant l'inici de l'ascens perquè realment hi ha uns núvols aquí que fan una mala pinta. Espero que no us giri, Si comença a ploure, la pringació és extrema, per cert, només dic que el problema d'aquesta jaqueta és que el no ser de plomes i tenir la motxilla ja bastant plena, l'única manera de portar-la és així. Bastant poc ergonòmic, però no és permanent. Serà només per un mes o un mes i mig. Val? Doncs res, comencem l'ascens. Arribat a un petit nucli de població, mireu quins núvols hi ha. Capa espessa de núvols. No plou, però jo crec que si m'apropo als núvols aquests cauran gotetes o altres coses. Gel? No. Val, no anem malament, Anem bastant bé. Això de dividir l'etapa reina en 2 ha sigut un bon encert. Per cert, molt important, últimes vistes del mar Mediterrani, em temo, fins d'aquí bastant de temps, bastantes setmanes, potser un mes. Què passa? Bé, Josep, Per cert, una mica de behind the scenes. Això és el meu trípode, i clar, no és un trípode molt gran, i a vegades, com veieu, faig plànols des d'una mica dalt, i us pregunteu, ostres, com ho fa? Doncs mira, aprofito tot el que puc. En aquest cas, he ficat la pota del trípode aquí, i bueno, això s'enganxa aquí, té una espècie d'imant al meu mòbil, i fas així, clic, i s'enganxa. I bueno, són això, truquitos de youtuber. Em preguntava si veuria neu, si us podria ensenyar neu en aquest dia d'avui d'etapa reina. Aquí la tenim. No és neu, és gel. Gel d'aquest que trepitges una mica i rellisques enrere. Però és com estrany, no?, que només estigui aquí. L'únic lloc de tota la carretera que he vist i de tota la muntanya que hi ha gel és aquí. Bueno, doncs, Molt edifici abandonat. Fa bastanta por. També s'ha de tenir en compte que estem a l'hivern ara mateix. Estan tots els arbres de fulla caduca peladíssims. Jo pensava que tenien més pi, però no. Llavors, clar, tots aquests arbres pelats li dona una atmosfera bastant tètrica a l'assumpte. Valico di Favin és el curiós nom d'aquest port de muntanya. És el punt més alt del dia d'avui. Sí, ja he fet tot l'ascens. Enric, t'ha costat o què? No gaire, 600 i pico metres, 700. Ha sigut bastant piano, ha estat bastant bé. A més, el camí estava molt bé, només un parell de trossos amb gel, molt bé. Poble random aquí a la muntanya, no hi ha ni Déu. Totes les cases tancades. A més, ni Déu literalment perquè l'església també està tancada, hi havia un cartell. Totes les finestres tancades, tu. Home, és que realment aquí, estan tan a prop del mar que està a bona temperatura, aquí fa rasca,
Doncs ja ha arribat Massone, aquí darrere les branques d'aquests arbres. I ja està, tu! És ben d'hora, són les 3:15, 3:20. Està molt bé. Crec que l'etapa més curta, en hores, de tota la volta al món a peu, no? Bueno, encara no ha arribat, però ja queda poc. Realment, a mi m'hagués encantat anar un o dos pobles més enllà, però no hi havia possibilitat d'allotjament. Bueno, tu, també pensava que em costaria més. Seria una pujada més difícil i no, ha estat molt bé. Ganes d'arribar, dutxar-me, que fa dies que no em dutxo, aigua calenta, i editar bastants vídeos, avui. Avui tinc 2. Vale, room tour de l'habitació de Massone, que gairebé et diria que és de les millors que he estat de moment, Mireu, aquí un llit així com rústic, però bé. A veure, matalàs, què tal? Una mica massa tou pel meu gust, però bueno, bé. Aquí un altei fake, el cal no et deixen pujar. Aquí un escriptori, aquí. Per escriure les postals aniria bé, Llàstima encara no el tingui. L'armari. I el lavabo, prou bé, tu. Full equip, molt bé. I les vistes, hi ha balcó i tot, però no sortir del balcó. Les vistes precioses a l'autopista. I a baix, a la sala comuna, hi ha cuina. Així que perfecte, anem al supermercat. El pont del dia. El pont sobre aquest fiume. Fiume és com li diuen els italians als rius. Doncs aquest fiume que he buscat pel Google com es diu i no l'he sabut trobar, el nom. Com més de pedra i tal, de nota li fico un 7,5. Molt bé, doncs he comprat amanida, una mica de verdura, amb carxofes per fer l'amanida. Després aquí una carn de porc, ous també de proteïna, de carbohidrats, arròs, que a la volta amb una peu encara no he menjat, això és un risotto de ceps, una mica iogurt i menjar per demà, una mica pica-pica, sopar, galetes i embotit. Falta el pa que el compraré demà. Vinga. Bé, aquí ja menjar per un regiment, per dinar i per sopar, evidentment. Avui, mentre refred això, anem a fer el resum. 23 quilòmetres i 700 de desnivell positiu. Poca cosa avui. Crec que he estat més estona parat que caminant. Però bueno, ja està bé de tant en quant fer una etapa una mica més light, suposo, especialment ara que estic creuant els Alps. D'acord, cafès, 3. Persones amb les que he parlat, cap. I diners gastats, 20 al supermercat que he comprat per avui i per demà, 45 d'aquest hotel i 27 de la jaqueta. Només 27 euros. Superbé, no? Si funciona, superbé. Jo ja l'he provat ara i calenta bastant. D'acord. Demà, part 2 de l'etapa reina. Crec que, irònicament, si hem arribat al punt més alt, ara, canviar de vessant, haurien de baixar i només fer desnivell negatiu, no? Doncs crec que no. Crec que demà és possible que tinguem més desnivell que avui. Bueno, he de mirar encara l'etapa. Fins demà.